als visitants, per conèixer les cares dels actors que posen veu a les sargantanes i els llangardaixos. Mengen ratolins, els càterings, saben el final de la sèrie? Benvinguts a la sèrie de la B baixa. Benvinguts a... Primer, el que es mira és que la veu de l'original s'hi arribi amb la veu que el doblarà. I després també el caràcter del personatge. És conèixer molt els actors de doblatge i saber qui podrà donar el que vols, no? Qui s'assemblarà a l'original i qui donarà interpretativament els matisos d'aquell personatge dins de la sèrie. Això vol dir que hem d'accelerar totes les iniciatives del programa Viu o Mort. Suposem que era el pare. Va matar el metge, la va agafar i va fugir. Què li has fet a aquell metge? Brian! Brian, vols parar? Digue'm què passa. No, sóc una altra persona. Tot el que saps és mentida. Em sap greu. Em sap greu, la veritat. No, no ho és de complicat ajudar la gent. Veureu que els visitants són més freds, perquè no tenen sentiments. Aquí està el tema. Els visitants que estan humanitzats, que ja n'hem vist algun a la sèrie, com que tenen sentiments, tenen una mica més de tons, més humans. I aleshores el que s'ha fet és marcar els visitants amb veus molt concretes, que tinguin una presència en funcions importants, i a l'hora de la interpretació que siguin més plans que els que són purament humans o visitants humanitzats. És difícil perquè has d'estar molt neutre, sempre amb aquest posat que té ella de fora de lo normal, d'extraterrestre, no?, que és el que és. Faré una aparició en públic. I sí, sempre has d'estar amb un... No pots, les emocions, no pots sortir-te gaire del paper que té ella. Una persona que sempre està, doncs, amb aquesta mirada, diguéssim, uniforme, no sé què, no transmet sentiments, no? I segons les enquestes, la gent cada vegada té més por de venir a viure a les naus. Llavors, evidentment, per vosaltres, diguéssim, és molt més fàcil, doncs, agafar un tio que sigui estripat, que puguis fer coses amunt i avall, no? Diuen que dels fills de la barreja són els més guapos, eh? Jo crec que serà molt guapo, eh? Sí, de moment només he vist la cua, però bueno. Si s'assembla a la mare, serà molt guapo, perquè la noia és molt guapa. Molt maca, eh? Mira, truca'm si tens un moment. Gràcies. Sí, home, ja que assemblar-se físicament és bastant difícil, perquè és un tio superquadrat i, bueno, almenys la veu sí que hi ha una mica de similitud. Ja t'estan esperant. Per tu, qui és el millor dels visitants? Doncs aquesta cosa dels extraterrestres, que a mi sempre m'han agradat molt els extraterrestres, i això que venen a la Terra i tal, doncs això crec que és el millor. Però què dius? Quina bestiesa. L'Anna ha protagonitzat una escena mítica a la història de la televisió. Un coit entre una sargantana i un llangardaix. Com és aquest porno entre extraterrestres? Com la vida misma, pues com a l'animal, o sigui... No, però ella va estar en el seu nivell, o sigui, sèria, gairebé no va fer ni un gemer. El que passa que a nosaltres el que sí que ens agradaria és que s'apostés més pel doblatge en català, evidentment, no? I sobretot, pues, això, donar-li un impuls a... Penso que hi ha sèries, pues, que altres cadenes de televisió estan emetent i que són d'una molt bona qualitat i més modernes, no? Penso que això també li donaria un impuls, no? I llavors, pues, bueno, si es pogués regular el sector, doncs, a nivell de... Bueno, d'agafar gent, pues, amb molts anys d'experiència, amb professió, que vingui del teatre, del cinema, o bé amb una sèrie d'escoles homologades, tot plegat, doncs penso que també seria una ajuda de cara, doncs, a millorar la qualitat del doblatge. I vaja, nosaltres ja frisem per veure l'escena del part. Jo vull saber si... Jo no, perquè aleshores se m'acabarà. Ja, serà l'última escena, però ja estàs assajant els crits de part com a dobladora? Bueno, sí, m'imagino que depèn del que apareixi, a més s'haurà de cridar molt. Aparta el micro. Jo també puc avançar que no em puc estar d'entrevistar un visitant i no gratar-lo per no saber que no hi hagi una mica de verdet a sota, eh? Busca verdet, ja veuràs que trobaràs, sí. Escorxa'ls!